El passat dijous es va celebrar a Sabadell l'acte de presentació de la iniciativa 10.000 a Brussel·les per l'autodeterminació de la nació catalana. Al Casal Pere IV van assistir-hi la delegada a Sabadell de la iniciativa, l'Àngels Folch, el president del Cercle d'Estudis Sobiranistes, l'Alfons López Tena, i Carme Forcadell, membre de la Plataforma per la Llengua i de la Plataforma pel Dret de Decidir. L'Àngels Folch va fer un repàs per l'origen i l'evolució de la iniciativa, que va sorgir com a resposta a l'article Perplex jo, d'Enric Canela, i que s'ha anat consolidant en els darrers mesos. L'objectiu de la iniciativa és que milers de catalans i catalanes es manifestin el proper 7 de març pels carrers de Brussel·les, la capital de les institucions europees, reclamant l'autodeterminació de Catalunya. Nosaltres pensem que cal anar a Europa perquè volem dir que nosaltres no som espanyols i que nosaltres volem un estat, perquè volem fer-nos veure a Brussel·les, perquè tot el que arriba de Catalunya a Brussel·les arriba a través d'Espanya i, evidentment, no arriba al fet nacional català. L'Àngels Folch va explicar els detalls de l'organització del viatge a Brussel·les i va indicar en un mapa quin seria el recorregut i com havia de ser la manifestació del 7 de març. Ha de ser una manifestació pacífica, per descomptat, seriosa, és a dir, no anem a fer una exhibició de folklore català, per entendre'ns, i sí que hi ha d'haver alguna cosa simbòlica, no? Una mica que aglutini o que sigui el leitmotiv de la manifestació. La presentació de la part més ideològica de la iniciativa estava a càrrec de l'Alfons López Tena, que va fer un repàs històric per la creació i l'evolució de la Unió Europea en relació amb Catalunya, tot criticant la desconeixença que des d'Europa es té de Catalunya, llevat d'entendre-la com a part d'Espanya. Ni Catalunya ni els catalans tenen cap mena d'existència ni de coneixement internacional, més enllà del que puguin tenir-ho com a regionals espanyols. La proposta que presenta 10.000 a Brussel·les per a que els catalans tinguin els mateixos drets i deures que altres pobles d'Europa és disposar d'un estat propi i que l'autodeterminació de Catalunya figuri en l'agenda internacional i especialment en l'europea. Que estigui a l'agenda europea el fet de que dins de la Unió Europea n'hi ha un estat en procés de trencament, que és l'estat espanyol, i que n'hi ha una nació en procés de convertir-se en un estat, que és la nació catalana. També la situació de la llengua catalana a la Unió Europea, on no és llengua oficial ni llengua de treball en el Parlament Europeu, va centrar l'exposició d'Alfons López Tena. L'acte va concloure amb una data i un lloc en la ment de tots els assistents, el 7 de març, a Brussel·les.